Avui, com hem pogut veure, Espanya torna a fer un dia més el ridícul, i torna a fer un dia més el ridícul perquè, novament, el seu president, el president del partit corrupte, condemnat per corrupció, Mariano Rajoy, i el senyor M. Rajoy dels papers, s'ha negat a publicar també el nom dels consellers. Novament, podem veure com aquí a Catalunya tornem a acceptar, baixar el cap, baixar-nos els pantalons i vinga, va, canviem de consellers. Perquè el que decideix el poble de Catalunya, total, s'ho passen pel forro i nosaltres no tenim la dignitat de mantenir-ho. És així. Bé, sembla que hi haurà govern, canviant de consellers. De moment aquí se segueix sense plantar cars, segueix sense reafirmar-se en el que es va votar, perquè segons jo tenia entès i segons el que es va aprovar, Catalunya és un subjecte polític, per tant és un subjecte polític que pot decidir sobre si mateix. Els catalans ho van decidir així, els catalans ho van votar així. Aleshores el que hauríem de fer és no claudicar davant d'aquest estat, i més quan des dels serveis jurídics del Parlament t'han donat la raó a tu de que s'haurien de publicar aquests noms i que hauríem de tirar pel dret. Doncs bé, segueixen estant unes persones a la presó sense tenir cap condemna, simplement perquè a un jutge li surt dels nassos, perquè un jutge ho vol així, res més, perquè no hi ha cap delicte. De fet, ja heu vist que avui ja deien que, vaja, si és per malversació, avui ja han dit que no voldran extradició. Aviam, doncs què vol dir això? Que si només és per malversació no la volen? És a dir, una de dues, o estan reconeguent que tampoc hi ha malversació, o l'altra, aquesta gent se'ls hi en fot que hi hagi malversació. Bé, és que se'ls hi fot perquè, tenint en compte que hi ha uns papers que parlen del senyor M. Rajoy, i aquest senyor encara no ha pagat per les seves coses, i la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, amb tota la feinada que tenen, han estat incapaços de trobar qui és el senyor M. Rajoy, doncs és bastant trist. El que dic, tindrem govern aquí. I mentrestant a Espanya estan discutint aviam si fan una moció de censura, si no la fan, si s'aprova, si no s'aprova. Clar, aquí hi ha els interessos electoralistes de cadascú. Només recordar que aquests interessos electoralistes que hi ha de cadascú... Clar, el senyor Pedro Sánchez ho té molt complicat. Clar, ell el que voldria, jo és el que entenc, voldria una moció de censura per ell ser president. Per què? Perquè les enquestes últimament l'estan donant com a tercera o quarta força política. Aleshores l'Albert Rivera no ho vol, perquè clar, l'Albert Rivera veu que és el seu moment, que les enquestes és quan li donen la major victòria, major avantatge, i vol unes eleccions immediatament. És a dir, en aquest sentit no es fiquen d'acord. Després ja Podem, que també fica les seves condicions, i els partits nacionalistes, aviam. Els partits independentistes catalans. Faig una pregunta. Com podeu plantejar-vos donar suport a una moció de censura perquè sigui president una persona que està insultant per activa i per passiva el nostre president? Però no només ell. L'està insultant gent del seu govern, l'està insultant exministres, expresidents d'autonomies, com el senyor Ibarra. I ens estem plantejant donar suport a canvi de què? De que no ens insultin més. Això sí que és rebaixar-se. Aviam, quan s'entendrà que ni Sánchez, ni Albert Rivera, ni Mariano Rajoy són garantia de res? Aquesta gent no pot governar un país. Aquesta gent no pot governar un país i no podem facilitar que aquesta gent governi el país. I el que haurien de fer els partits catalans, si tenim dignitat encara, és agafar i el dia que es voti la moció de censura sortir de la càmera i no donar-li suport, simplement marxar. Per què s'hauria de marxar? Doncs perquè no et representa, o sigui, no pots estar a favor de que Mariano Rajoy segueixi governant, però tampoc pots estar a favor de que governi Pedro Sánchez. Si hi ha unes eleccions, doncs bé, que pacti PSOE i Ciutadans per convocar unes eleccions endavant i que guanyi Ciutadans. De fet, jo tinc ganes de que guanyi Ciutadans a Espanya, ho vull veure, perquè tinc ganes de veure com aquests enfonsen el país, perquè tinc ganes de veure com s'enfonsa Espanya en la misèria, perquè tinc ganes de veure com se la carreguen, perquè tinc ganes de que comencin a retallar drets socials als treballadors, perquè tot aquest cinturó vermell que abans era de Barcelona i tots aquests de classe treballadora de Madrid i de les comunitats que es pensen que Ciutadans és la seva garantia i que els salvarà, vull que els hi comencin a retallar drets. Vull que Ciutadans comenci a carregar-s'ho tot, els drets de la gent, els drets socials, que es comencin a prohibir llibertats, perquè vegin que es comporta com una dictadura. Que vegin que Ciutadans no és el que els estan venent, que és fum. Aquí a Catalunya ja els coneixem des de fa temps, Ciutadans, però la resta de l'estat no els coneixen. Tinc ganes de veure Ciutadans carregant-se el país. Que ho facin,
I després que se n'adonin que se l'han carregat. I que després vegin que no poden pagar les pensions, veure d'on treuen els diners. I que tinc ganes de que Ciutadans comenci a saltar per la torera, pel seu nacionalisme espanyol, tota la Constitució, i que salti per la torera tots els estatuts d'autonomia. Que comencin a prohibir el català, que comencin a prohibir l'escola en català, que comencin a tancar TV3, que comencin a tancar tot això. Després potser aquests catalans que ara no tenim ganes de fer res, perquè ara doncs qui dia passa any empeny i de moment no es fa res, doncs potser la gent després despertarà, quan vegi que Ciutadans s'ho està carregant tot. I potser la resta d'Espanya se n'adonarà que s'han estat enganyant, que els mitjans de comunicació s'han estat manipulant. Perquè aquí Telecinco, aquí Antena 3, aquí 4, aquí La Sexta, estan manipulant a la gent. I les enquestes, com sempre, és una manera de manipular. Perquè si tu una enquesta a una població doncs, que la tens controlada, perquè bàsicament la tens sense culturitzar a molta part de la població, doncs una població a la que tens controlada, a la que li vas menjant al cap, dient que hi ha enquestes, que Ciutadans guanyaran les eleccions, que les enquestes, que cada vegada hi ha més majoria, què fa la gent? Doncs aposta pel cavall guanyador, o pel que es pensen que serà el cavall guanyador. Aleshores, què fan? Votem a Ciutadans. Això és el que està passant. I els medis espanyols ho estan aconseguint. I després resulta que aquí a Catalunya funcionem diferent, perquè segons les enquestes també deien que a les eleccions al Parlament Esquerra quedaria per davant de Junts per Catalunya i no va ser així. Potser és que els catalans no ens deixem manipular, però la resta d'Espanya sembla que com un ramat de xais, a la que vota un van tots al darrere. O sigui, se'n van cap a l'estimbarri. Prefereixen votar un partit que es carregarà l'Estat. Prefereixen votar un partit que vol una centralització, que es vol carregar l'Estat de les autonomies, que es vol carregar la pluralitat. Un partit nacionalista castellà. La ultradreta espanyola. Els que comparteixen amb el senyor Le Pen. Em diuen que compartim nosaltres amb Le Pen, que Torra comparteix amb Le Pen, quan el senyor Le Pen és el que va dir allò d'una grande i libre. El mateix missatge que està fent Ciutadans. Si el discurs de l'Albert Rivera, vull dir, un Rivera, ja vam tenir Primo de Rivera per un discurs similar. És que això deu venir de família ja, perquè això no ho entenc. Els Ciutadans no deixa de ser un recanvi del Partit Popular i les elites espanyoles i els medis espanyols el que faran és lluitar perquè Ciutadans segueixi manant. I per què lluitaran perquè Ciutadans segueixi manant? Perquè han de trobar un recanvi per la dreta. L'esquerra passarà molts anys fins que torni a governar Espanya. L'esquerra no tornarà i seguiran retallant drets socials. Ciutadans, el mateix partit que va dir que s'havien de controlar les xarxes socials. S'han de controlar les xarxes socials, s'han de prohibir l'accés a les xarxes socials quan hi ha un estat d'emergència. I què es penseu que faran? A la més mínima declararan estat d'emergència. No fos cas que les xarxes socials expliquin tot allò que no pugui explicar doncs, la premsa, perquè la premsa la controlaran. Per què volen tancar TV3? Perquè és la televisió més plural, i com que és la televisió més plural i dona veu als altres, doncs per això se la volen carregar. Clar, si fos per ells, doncs la censura que hi ha actualment a televisió espanyola serà zero. O sigui, és nul·la comparada amb la que fotrien ells. I per ells controlarien també la televisió privada. I per això es molesta TV3, per això es molesten els mitjans catalans, perquè diuen coses que no volen sentir. I per això se'ls volen carregar. Per això es molesta la llengua catalana. Bàsicament perquè una persona que sap més llengües, una persona que no només sap castellà, que sap català, que sap gallec, que sap euskera, sempre és molt més fàcil per aquesta persona aprendre una tercera llengua, una quarta, una cinquena llengua. Què passa si tens una societat monolingüe? Només es poden llegir la premsa espanyola. Ja sabem que la premsa espanyola en general de plural no ho és. Treu 4 diaris i treu potser el Jueves i el Mongolia, que potser són els que estan dient les veritats, que les diuen amb sàtira però les diuen les veritats. Treu aquestes dues revistes i et quedes amb una premsa que tota va unànime al mateix so. Això és el que te trobes. Això és el que et trobes, i això és el que estan defensant l'estat espanyol. Per això ja us dic que volen tancar Televisió de Catalunya i els mitjans de Catalunya els molesten. Ho permetrem? No. Ho seguirem denunciant a les xarxes socials? Sí. I si no podem denunciar les xarxes socials, doncs tranquils que crearem pàgines web registrades en un altre país. Què faran després? També prohibiran l'accés a les pàgines web? Faran com a la Xina? Perquè és el que volen arribar. Al final els ciutadans el que vol és tenir tothom controlat i callat. I que ningú li oposi cap resistència ni oposició. En fi, Espanya cada dia fa el ridícul més gran, el fa la justícia, el fa la policia espanyola, el fa el govern espanyol, el fa l'oposició i el fan els seus ciutadans. Els seus ciutadans que ahir mateix teníem el vídeo un que anava dient viva Espanya, però i li deies tot el cas de corrupció, diu, bueno, però és que és el país que tenemos, o sigui, és que simplement es conformen en tenir un país ple de corruptes. Es conformen en tenir un país ple de corruptes, i un país on roben, i un país on es salten les lleis quan els dona la gana, i on es salten les sentències. Que el govern del Partit Popular s'ha saltat les sentències del cas Castor, i li han pagat els diners amb el senyor Florentino Pérez. I després volen que els catalans compleixin les seves lleis, però de què van?
I nosaltres, com idiotes, complint les seves lleis. Però de què van? O sigui, de què serveix el nostre Parlament? Fem unes lleis de transició jurídica que diuen que no farem cas al Constitucional. I li seguim fent cas. Doncs tirem endavant, fem una DUI, però proclamem la DUI i defensem-la, i defensem Catalunya de la DUI. I si tenen nassos, com va dir el senyor Jiménez de los Santos, que comencin a bombardejar Catalunya i canviïn a l'exèrcit, aviam la imatge maca que donaran ells al món. Perquè és vergonyós que en un estat se li permeti al senyor Los Santos dir tot el que diu. Perquè no només ha amenaçat els catalans, també ha amenaçat els alemanys, i també ha amenaçat de bombardejar cerveseries alemanyes i de Baviera, etc. Això ho ha fet aquest senyor, i aquí no se l'està perseguint per terrorisme. Ara, tu no amenacis amb el senyor Carrizosa perquè al cap de 3 dies ja heu vist que van a la gent i els detenen. Aquesta és la realitat, o sigui, tu pots anar dient que van a ficar bombes, però no diguis que tu ficaràs una bomba a sota del cotxe d'un unionista, perquè sabeu què passarà? Que t'acusaran de terrorisme. Però el senyor Jiménez de los Santos ho diu en una ràdio pública, amb milers d'oients, amb centenars de milers d'oients, i aquí no passa res. Així és la justícia espanyola, així és la policia espanyola, així es va a Espanya. Un país que no hi ha cap pluralitat i que van sempre contra uns i a favor dels altres. I després volen que creiem en la justícia i volen que creiem en aquesta Espanya i després diuen allò de fraternitat i que no són tan malos i que pactem amb els catalans i diàleg. Diàleg amb qui? Diàleg amb qui? Amb una pedra, perquè amb una pedra seria més fructífer el diàleg, com un arbre. Un arbre dialogaria molt millor que no pas el govern espanyol o els seus representants, o la seva justícia. Hi ha més justícia en el món animal que no pas el que podeu trobar aquí a Espanya. I aquesta és la pura realitat. Per això us dic, tirem endavant la república, fem-ho, tirem endavant la república, protegim-la al carrer, protegim-la a tots els ciutadans de Catalunya, perquè és el que van votar. I a qui no li agradi, doncs ja sap què ha de fer. Ja sap què ha de fer, que no... A la gent que no li agradi la República de Catalunya, que no vulgui millorar i que prefereixi aquesta Espanya corrupta, doncs mireu, com ells diuen, Anxès Castilla. Què fan vivint a Catalunya i mal visquent a Catalunya? Ostres, viuen aquí amargats a Catalunya, on parlem una llengua que ells no entenen o no volen entendre, una llengua que ells no volen a parlar, que no volen aprendre, que ens volen menys tenir. Què hi fan aquí? Jo si estigués malament en un lloc marxaria, però jo per sort a Catalunya estic molt bé. I per això no marxaré. Doncs si tan malament estan, si tant es senten discriminats, escolta tu, mira que és gran Espanya, perquè hagin hagut d'acabar patant aquí. Mira que és gran la península Ibèrica. Mira, poden anar-se'n a Valladolid, a Salamanca, a León, a Cáceres, a Badajoz, a Sevilla, a Granada, a Toledo. Mireu si teniu opcions. No, han de venir a Catalunya. Venen a Catalunya i es neguen a aprendre la nostra llengua. I a sobre tu te'n vas a un establiment i hablen espanyol. Escolta, que sóc a casa meva i puc parlar amb la llengua que vull. No digueu que sou bilingües. No digueu que hem de ser bilingües en aquest país i que tothom ha de conèixer les dues llengües, doncs bilingüisme vol dir això. I no vol dir que per educació canviem de llengua del català al castellà quan no ens entenen. No, el bilingüisme no és això. O per educació canviar el castellà quan ens parlen el castellà, no. Quan una persona parla en castellà i tu parles en català, si us enteneu, cap de les dues ha de canviar la llengua. Això es diu bilingüisme. D'altra banda, si no és una diglòsia. Això és el que estan aconseguint. Dient-nos que per educació hem de canviar, doncs renunciem a la nostra llengua. Doncs no, s'ha acabat renunciant a la nostra llengua, s'ha acabat a renunciar al que som. Som catalans, parlem en català, i a qui no li agradi, doncs que l'aprengui. Perquè aquesta gent no s'hauria plantejat el mateix si se n'hagués anat a Alemanya, o se n'hagués anat a França, o se n'hagués anat al Regne Unit, o hagués anat a Suècia. Haguessin hagut d'aprendre la llengua local. Però aquí ja sabeu què passa. Aquí ja sabeu què passa, que aquí venen i com que esto es España, doncs pues podemos menospreciar el català. Doncs sí, això és el que està passant. Això és el que passa en aquest país, que com que per ells és Espanya i volen una grande i libre, una doncs monolingüe i a més, doncs una sola nació sense respectar les altres, com que això és el que volen d'aquesta Espanya, per això ens menyspreen. Per això no volen aprendre la nostra llengua. Perquè per ells som inferiors. I després parlem del supremacisme i del racisme. Això sí que és racisme i supremacisme. Res més. Visca la República de Catalunya. Defensem-la perquè la vam votar i ens la vam guanyar.